un petit manual d'Audacity. L'Audacity. Controls, si està en play o en pause, no funciona res de tot l'ordenador. D'aquests 6 botons, els més importants són aquests dos i potser a vegades aquest. De tot el que més no cal saber gran cosa. Arxivo importar. Tu importes un àudio. En aquest cas ficarem, per exemple, aquest d'aquí. Importem l'àudio i ara, això és l'àudio que tenim. Per exemple, veus això? Això és un silenci. Això no ens interessa, aquest silenci. Pots seleccionar-ho i ara apretes directament la tecla de suprimir. Ja començaria ara aquí. Veus? Ja comença directament lo d'allò. Veus? Si ara està en play o en pause, no funciona res. Si està així, tampoc funciona res. Sí que pots seleccionar, però no et farà gran cosa. Has de ficar stop, si no, no funciona. Una vegada tens això, imagineu-vos que ara volem gravar per damunt, sense tocar res. Te fiques aquí, que és lo de gravar, i et gravarà qualsevol cosa. Gravar. Hola. A veure... Sí. Hola. Això... Bueno, clar. Això és el típic que passa. Aquest s'ha de ficar en silenci perquè si no això va sonant. Aquí pots ficar clic i se tanca. Ara sí que podem tornar a gravar i això no se sentirà res. Gravaríem el que nosaltres volem dir. Hola, em dic Carles Gòdia i aquest és un manual d'Audacity. Mentre estic parlant, no vull que se senti la música o vull que se senti la música de forma molt fluixa. Per tant, això és el que anirem a fer ara. Fico stop. Quan tenim aquestes dues pistes, això se'n diu dues pistes, veus que tenen dos canals perquè és estèreo, que fica estèreo, treguem-lo de silenci i ara sonarien les dues. Hola, em dic Carles Gòdia i aquest és un manual d'Audacity. Mentre estic parlant, no vull que se senti la música o vull que se senti la música de forma molt fluixa. Veieu? Ara s'està sentint a la vegada. Aquest tercer icono, el que fa 5, serveix per a moure el contingut. Puc moure'l cap aquí, cap allà on vulgui. Imagineu-vos que nosaltres volem fer que aquí començo a fluixar la música i tot aquest trosset d'aquí estigui fluixa perquè sol se senti la meva veu. Si és així, hem d'utilitzar aquest segon, que és com un rellotge d'arena. Quan fem clic aquí, hem de fer 4 clics. El primer clic per a marcar on començarà. El segon clic per a marcar què és el que baixarà el volumen. El tercer clic per a dir on volem que torni a pujar i el quart clic per a tornar al volumen normal. Si nosaltres ara fem clic aquí, ara es anirà fluixant. Hola, em dic Carles Gòdia i aquest és un manual d'Audacity. Mentre estic parlant, no vull que se senti la música o vull que se senti la música de forma molt fluixa. Per tant, això és el que anirem a fer ara. I ara s'aportarà. Si el volem més fluix, simplement anem aquí, abaixem una miqueta més, he fet un clic sense voler, una miqueta més i una miqueta més. I ara encara se sentiria més fluix. Hola, em dic Carles Gòdia i aquest és un manual d'Audacity. Més coses que es poden fer. Si tu selecciones una cosa, li pots aplicar filtros. De filtros hi ha, per exemple, el de reverberació, repetir, inversió,
o canviar la velocitat, fer que parlo més ràpid, canviar el tono, etc. Això ja és anar provant o buscar per internet què és el que vols fer i llavors te deixarà fer-ho. I fins aquí aquest manual. Adeu.